40 preguntes, molt breu. Comencem amb el Dubai Blanc, en Josep Martínez, què tal? Bona tarda. Bona tarda i benvingut. Això ja ho has fet moltes vegades, però entrar al Palau una vegada més et posa nerviós, et posa les piles, et fa content. Com et sents? Fort, fort, és fort. Veig que quanta gent, cada any hi ha més. Jo crec que ja porto 14 anys i cada vegada la gent hi suma. Impressionant, nervis... I visca els bons! Josep Vizcarri, un històric del Rajolers Blau, per excel·lència. Joan Josep, bona tarda. Bona tarda a tothom. I en David. David, bona tarda. Bona tarda. Com ha anat la festa? T'hem vist molt amb la família. És diumenge i quan la festa acaba és quan tu has de donar el do de pit. Com estàs? Perfecte, molts ànims i bé, molta força. Molt bé. Un aplaudiment per en David i per en Miquel. Per en Miquel i per en David. El Rajolers, gràcies a tots dos. Hem parlat amb els Rajolers i amb els Baitos, tenim els protagonistes de la festa. Ara, tant el Rajoler blau i blanc com els seus dos ajudants, els seus dos Baitos, es retiren uns minuts, se'n van a vestuaris, a vestidors, acaben de preparar-se, parlen amb els jutges, preparen la normativa, repassen una mica l'estructura de la festa i nosaltres en aquests moments... La Lula Fontaneda amb un telèfon mòbil que ja la localitzarem. La segona ens la diu la Gemma a continuació. És només un nom, és en italià, és el Luigi. Un aplaudiment per al Luigi. Com està la Força Blanca? Les forces intenses, blancs i blaus, amb moltes ganes. Això és Granollers, la millor festa moderna del món. Som-hi!